Les estrenes amb música s'agraeixen molt i que durin una hora i deu, fantàstic, però és que a més ha estat una estrena meravellosa, o sigui, jo crec que feia temps que ara ho comentava, que no disfrutava tant a l'estrena d'un grec. No sé si ho han assajat o si era molt, molt improvisat o com ha anat, però realment m'ha encantat. Si suma modernitat, innovació i aspectes nous amb tons clàssics, jo crec que és espectacular, hem disfrutat moltíssim. Estic emocionat fins i tot, perquè jo que no sóc massa musicòleg, he passat una estona sensacional, molt bé. Home, és una inauguració que es mereix Barcelona per la seva originalitat i la seva vanguardisme. Jo crec, jo em sento molt content d'haver vingut a aquesta estrena. És una proposta arriesgada, experimental i m'agrada. Doncs mira, al principi, amb la primera cançó, tots estàvem dient, hòstia, què passa, què passa? Però després ha sigut meravellós, meravellós, diferent, molt inclusiu. M'ha agradat molt que posessin a tots els xavals joves que tenim aquí, els nostres músics, i he disfrutat molt, m'ha sorprès molt, molt gratament. Ha estat, bueno, una barreja de contemporani, de clàssic, i molt important també que hi hagués la gent de l'ESMUC, del talent local que hem de potenciar a Barcelona. Sorprenent. Curiosament, des del més clàssic, potser, i fins i tot nostàlgic, aquesta nota, en el fons, contemporània, està de conya. M'ha encantat la interacció, a més, amb una mica el nostre també passat musical i després amb els grups de l'ESMUC. Ho trobo brillant. En la calle de los muros mataron a una paloma. Creo que ha sido una muy buena inauguración que ha ido por la calidad, por la belleza y no por, en fin, la laraca. Extraordinària, m'agafeu encara amb les cames tremolant, brutal, és un dels moments musicals més intensos que he viscut en els últims anys, em sembla una gent extraordinària, amb una delicadesa brutal, amb un repertori magnífic i poques paraules més puc afegir. Yo quiero aprender el llanto que me limpia. Molt bé. M'ha encantat, m'ho he passat molt bé, de debò, t'ho juro, he disfrutat moltíssim. Sí, jo penso que és una, a part que faig exactament el mateix que ell,
demostra una cosa, que quatre persones a dalt d'un escenari poden emplenar un grec i molt més. I això és molt important. I després que han posat a gent jove d'aquí, del país, allà, que no és senzill, les imatges eren d'aquí. I per tant han fet un afegit que el trobo excepcional. Han sabut estrenar el grec. Han sabut estrenar aquí. De festa, no? Exacte. El teu front du la llum de l'albada. Tenint en compte que la inauguració del grec sempre és problemàtica, costa molt, m'ha semblat que és un espectacle molt adient per a la inauguració del grec. No ens ha sorprès, no? Perquè normalment estàvem acostumats a espectacle de teatre. A mi m'ha semblat molt bé. I ha sigut potent, no? Al començament ens hem quedat com, uau, què és això, no? Però molt bonic, molt maco. Home, els Cronos Quartet són molt bons, com a músics, com a intèrprets, i m'ha agradat molt també la proposta de concert, espectacle, amb projeccions, i m'ha agradat molt també, evidentment, la Maria Arnal, que ara dèiem per aquí que hi ha molta gent que no la coneixia, que dius, home, com pot ser que no la coneixeu? Que si ha servit perquè almenys 2.000 persones avui o 1.000 persones l'hagin conegut, doncs que bé. There is a season, turn, turn, turn. He gaudit molt de seure allà, escoltar la primera peça, et sorprenia molt, de que dius, ah, però realment era una cosa que et fa estar com a l'expectativa, i després era deixar-se portar per les imatges i per la música, aquests grans músics, i després quan ha sortit la... que no me'n recordo, la Maria Arnal, i quan ha sortit els altres músics, ha sigut molt maco, molt. M'ha semblat exquisita, original, diferent, i sobretot m'agrada molt veure com es barreja el clàssic amb lo modern, amb la meva amiga Alba G. Corral, que fa uns visuals meravellosos. No m'ho esperava, perquè a més no coneixia el quartet, i francament ha sigut super sorprenent, molt maco, molt bonic, molt poètic. A més, aquesta col·laboració que s'ha fet amb gent d'aquí em sembla molt maca, o sigui, és una manera de realment portar gent internacional, però al mateix temps doncs, incorporar gent d'aquí. Els audiovisuals m'han encantat. O sigui que, sincerament, molt, molt, molt bé, molt bé. Ha tingut una cosa molt, molt màgica, no?, en el fons, vull dir, tenia. A mi el que m'agrada dels Cronos és que fan una barreja de contemporània i folk molt única, o sigui, de fet és una barreja que pràcticament diries que és impossible de fer, no? I llavors quan la veus sobre l'escena és meravellosa. A banda d'això, els visuals fantàstics, i llavors a sobre la sorpresa de la Maria Arnal, no? Sorpresa no, perquè ho sabíem, però vaja, quan et surt allà, no?, enmig d'aquell context, és fantàstic, o sigui, una gran inauguració. Hay pasión en esta profesión, y cuando se hacen las cosas con pasión y con trabajo y el público... Es como que he sentido que solo había un público, ¿no? Como muy compacto con esta diversidad que hemos construido, y gracias a Cesc, que tuvo la maravillosa idea de imaginarse que puede haber pasión entre diferentes disciplinas. Estem molt contents, em sembla que ha estat una inauguració molt equilibrada, en el que hi havia un grup de talent internacional potentíssim, hi havia un diàleg amb el talent local, tant amb la música com els visuals, i a més amb les generacions futures. I això em sembla que és una cosa bonica, que tenia un risc també, però que em sembla que la combinació ha funcionat.